El canvi climàtic ja és aquí. I cal que actuem. La Clara, per exemple, ja ho fa. Té una coberta verda al seu edifici. Compra productes alimentaris frescos i de proximitat. I sempre que pot, comparteix vehicle amb veïns o amics. I tu? Ja saps què pots fer? Entra a barcelona.cat/barcelona pel clima i suma't al Pla Clima. Ajuntament de Barcelona.